Aquesta unitat del Banc de Sang i Teixits ha estacionat tota una jornada a la plaça de la Vila per qui vulgui donar sang. La ciutat acull almenys una quinzena de campanyes d'aquest tipus cada any, però aquesta vegada forma part d'una campanya internacional. La sang no es fabrica i no hi ha una altra forma d'obtenir-la d'un ésser humà per uns altres éssers humans. Important avui dia perquè la cirurgia actual és impensable exercir-la sense una primera porta que obre quiròfanos, que és la sang. De la bolsa que dona avui una persona pot anar a 5 malalts diferents. Enguany s'intenta conscienciar el jovent de la importància de donar sang, una acció prèvia a la celebració dilluns del Dia Mundial del Donant. És una cosa que la població té que fer. Per en cas de necessitat, sempre hi ha gent que li fa falta. És una donació altruista, ¿no? Es una cosa que tota la població tenia que fer-ho. Que yo hace ya muchos años que la doy. Fue por un problema que hubo mío familiar, y desde entonces, de los 25 años, voy dando sangre regularmente. Molt important, sí. I ara més en temps d'estiu hi haurà molts accidents i tal, i espero que es faci un bon servei de la sang que em treguin. Quan vaig tindre 20 anys vaig tindre un accident de moto i vaig necessitar sang i penso que la gent com jo que pot tindre un accident o el que sigui, la necessita, ja puc donar-la, la dono. Per a més informació sobre la campanya de donació podeu consultar aquest lloc web que apareix a la pantalla.